Aquí tenim, 9 anys després, la segona generació del Nissan Juke, el subcompacte que va crear un nou segment i que ara millora en tots els aspectes. És més atractiu ja que millora en disseny, s'amplia la seva habitabilitat, augmenta la qualitat dels components, ofereix més capacitat de maleter i el motor optimitza el seu rendiment. Què més se li pot demanar?